Hem aprovat inicialment el pressupost municipal, tenim un ajuntament a capacitat d'inversió degut a la política econòmica dels darrers anys i l'esperit d'aquest pressupost és donar suport a les famílies i lluitar contra la pobresa i l'exclusió social amb un augment del pressupost respecte a l'any passat de 450.000 euros, continuar amb la política de promoció econòmica i atraure empreses a Can Alemany i al polígon centre per generar noves oportunitats, invertir en el manteniment dels barris i i dels equipaments públics, de la seva millora i la neteja de la ciutat i redactar projectes de ciutat per millorar la qualitat de vida com la nova biblioteca central de Can Ginestà. El pleno de este mes hemos eh, insistido al Ayuntamiento para que liberalice la apertura de locales en la Rambla. Estamos asistiendo a la decadencia de la Rambla, se cierran locales y no hay forma de que los comerciales que quieren abrir otros locales se les dé permiso por la gran restricción de usos que hay en la Rambla. Y también les hemos insistido en el que necesita arreglarse el pavimento, que está produciéndose muchas caídas. Por otra parte, se han aprobado los presupuestos por el equipo de gobierno. Nosotros hemos abstenido porque estamos pendientes de la respuesta a las alegaciones que hicimos a las ordenanzas fiscales. el mes pasado para que bé Livien Vila de Cans. Avui hem tingut un ple amb un punt principal, la dels pressupostos, i hem votat en contra perquè aquests pressupostos el que fan és consolidar un model de ciutat eh, que és la nostra antítesi de model de ciutat. Però, per altra banda, hem aconseguit consensos en tres mocions molt importants, una sobre tema violència masclista, una altra sobre pobresa energètica i una altra sobre els carrils bici a la ciutat de Vila de Cans. D'una altra, hem sigut impulsors d'aquestes mocions i ens alegrem i ens felicitem de que tots els partits haguem sigut capaços d'assolir consensos, negociar i arribar a un acord. Avui han hagut dos temes principals al ple. Per un costat el pressupost i per l'altre costat una moció sobre la pobresa energètica. Respecte al pressupost, eh, segueix amb la mateixa línia del que estem fent i esperem que a l'acabar el proper any podrem fer un balanç excel·lent de com ha quedat la ciutat després de l'any 2016. I en quant a la pobresa energètica, ara que arriba l'hivern, estem preocupats per les famílies que no poden pagar-se la llum, que no poden pagar-se l'aigua i els subministraments bàsics. I per això hem fet una moció per reclamar diners, fons i ajut per a aquestes persones. S'han aprovat els pressupostos de l'any 2016, amb el qual hem votat en contra perquè no podem estar d'acord en que els ciutadans es gravant amb els impostos de la manera que s'està fent creiem que no reduir l'olivi un 18%, que és el que l'ha reduït a l'Estat, està mal fet. No pot ser que l'Ajuntament Puggi Olivi para que por seguir manteniendo pagando el matéis a ciudadanos. En este pleno hemos debatido los presupuestos municipales donde se encuentran partidas muy singulares, entre ellas la reducción de la atención a las personas con discapacidad de 72.000 euros y una previsión de ingresos por multas de 90.000. Es por este tipo de partidas que nosotros, Vila de y si se puede, ha puesto. Sin embargo, hemos trabajado conjuntamente con el resto de formaciones políticas en favor de la lucha contra la pobreza energética y la violencia de género. Si tenéis cualquier duda, seguimos estando en si eh, se puede.gmail.com. de Viladecans se ha abstenido los presupuestos. Entendemos que son unos presupuestos que todo y que implementan políticas sociales se quedan cortos. O sea, habría que invertir más en esa, en esa parcela y no en las inversiones. También hemos apoyado la moción de la pobreza energética, la moción del carril bici y hemos dejado, manifestado eh, también nuestro rechazo a la violencia de género.